El remodelat Teatre Regina de l'associació Centre Cultural El Social tampoc obrirà aquest mes de febrer, la data anunciada quan el desembre ja va quedar descartat. Les obres es troben ara mateix aturades a causa d'uns requeriments de seguretat necessaris perquè el projecte compleixi amb la normativa antiincendis. Des de l'entitat, però, són optimistes de cara a desencallar la situació i confien en inaugurar aquesta primavera, entre març i abril. Han sorgit problemes tècnics amb temes de normatives de seguretat en el sostre i això ens ha fet aturar momentàniament les obres. Estem pendents de resoldre aquests petits problemes tècnics que tenim per seguir fent les obres i acabar el teatre. I segurament que aquest any el teatre s'obrirà i s'inaugurarà. Si pot ser el març o l'abril, doncs serà el març o l'abril. El problema principal deriva d'una diferència d'interpretació entre si el que s'està fent és construir un teatre nou o remodelar-ne un d'antic. Per a l'entitat propietària de l'espai, és evident que aquestes obres iniciades el 2012 són una rehabilitació del teatre construït als anys 60. Però a l'Ajuntament no hi consta cap llicència anterior de teatre i, per tant, a efectes tècnics significaria que es construeix per primer cop. Aquest detall obliga a obrir al sostre una sortida de fum de 25 metres quadrats, una superfície que, segons la mateixa normativa, seria molt menor si només es tractés d'una remodelació. L'adaptació del projecte actual a aquest imprevist és l'obstacle que manté aturades unes obres que en realitat es trobaven a la recta final.